Benvinguts a tots i totes a un nou programa amb el resum del que ha passat a les competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà. Programa número 16 i aquest és el nostre sumari. Repassarem la intensa jornada de Flag Sots 13 on hem tingut un canvi de líder a la part alta de la taula, dominada ara mateix per Barcelona Búfals. També vam tenir partits de la competició Sots 15, només 3, i van servir per situar a Pioners de l'Hospitalet al capdavant de la classificació empatant a Legends amb victòries. I acabarem amb la jornada cadet. Rookies és el primer equip que ja té un bitllet per la Final Four. Darrere seu, els resultats ens han fet variar i molt la taula. Tot això i més en aquest programa que comencem ja. Com és habitual, primer parlem de la competició dels més petits que han jugat, en aquest cas, el Sots 13. Com us hem anunciat en el sumari, hi ha hagut un canvi de líder. Els Barcelona Búfals van fer els deures en el dissabte de partits a Granollers, guanyant sense problemes els locals Fènix per un clar 31-0 i aconseguint aturar el ràpid joc de carrera dels celtes a la vegada que el contrarrestava amb un altre joc de carrera més efectiu. Els barcelonins s'enduien el partit per 18-26 i es beneficiaven de la derrota de l'anterior líder per posar-se primers a la taula. Aquest antic líder eren els Wolves de Sarrià de Ter, que no van tenir problemes per guanyar els Legends per 27-6, però que es van veure superats amb molta claretat per l'altre actor invitat a la part alta de la classificació, els Ironmans de Vinaròs. Els castellonencs no van donar opcions als gironins, que no van trobar arguments de resposta. El 32-6 final deixa clara la diferència que hi va haver en el terreny de joc. Els Ironmans, a falta de 2 partits, es troben tercers amb una sola derrota, avantatjant en 2 els celtes del Vall del Tenes, que havien vençut a primera hora del matí sense dificultat els Reds de Terrassa per 39-7. La jornada Sots 13 es va completar amb la segona victòria de la temporada dels Imperials de Reus davant els torrellencs Legends per un clar 26-8 i la victòria dels agarencs Reds davant els locals Fènix per un també clar 30-6. El diumenge també a Granollers es van disputar la resta de partits d'aquesta cinquena jornada. Els Rookies de Barberà van ser els principals beneficiats d'aquest matí, ja que van guanyar tots 2 partits. El primer de forma clara davant Eagles de Vilafranca per 41-12 i el segon amb una mica més de treball, però amb suficiència finalment, per 38-19 a Argentona Box. Els Eagles seguiran una setmana més al fons de la taula al perdre també contra Dracs per 21-6. Un equip badaloní que va disputar un maig del més entretingut i emocionant davant Box, on les alternatives al marcador no van aturar-se mai i que va acabar amb un touchdown en els últims instants dels maresmencs que va significar l'empat a 32 amb el que va acabar el partit. D'aquesta forma, la taula està ara comandada per Barcelona Búfals amb 9 victòries i una derrota. Els Wolves de Sarrià de Ter es troben segons amb 8 victòries i, com dèiem, els Ironmans de Vinaròs segueixen forts amb una sola derrota i 2 partits menys. Els celtes estan quarts amb un avantatge d'una victòria sobre els Rookies de Barberà. Els Bocs, amb l'empat davant Dracs, perden pistonada per la lluita pels play-offs, de la mateixa manera que els mateixos Dracs, que estan setens. 8a posició per Terrassa Reds, seguits per Imperials amb 2 victòries, Fènix amb una i un empat, i Legends i Eagles encara sense conèixer la victòria. La propera jornada, que es disputarà dissabte 29 d'abril, pot ser decisiva, ja que tenim enfrontaments directes entre Rookies i Celtes, Wolves i Celtes i sobretot el gran partit Búfals Ironmans. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Seguirem amb el petit apunt del Sots 15, ja que només es van disputar, com hem dit, 3 partits que es recuperaven de la primera jornada de Lliga. Els Pioners de l'Hospitalet van complir els pronòstics i es van fer amb els 2 partits, aconseguint 2 victòries que els col·loquen empatats a Legends en la primera posició de la taula. Davant Pagesos no hi va haver gaire color i el joc portantós dels de l'Hospitalet va obrir escletxa de ben aviat i amb el que els pagesos no van poder ni tan sols tornar-s'hi. 33-2 va ser el resultat final. Davant Fènix la victòria es va quedar amb un curt 8-7 i és que el calor va fer que un dels jugadors locals no pogués continuar i s'hagués de finalitzar el maig per falta d'efectius. La victòria, doncs, comptava pels pioners. Una estona abans, això sí, els Fènix havien aconseguit per fi la primera victòria de la temporada davant Pagesos per un ajustat 19-18
en un intens partit. D'aquesta forma, com dèiem, Legends i Pioners es troben com a líders amb 8 victòries. Ironmans amb un partit menys és tercer, seguits ben de prop per Reds i Rookies i una miqueta més lluny per Celtas i Búfals. Tanquen la taula Pagesos i Eagles amb 2 victòries, Imperials i Fènix amb una i Centurions de l'Hospitalet de l'Infant encara amb un 0 al casiller de victòries. Acabarem el programa amb el resum de la jornada cadet, on vam tenir 12 partits i on coneixem ja el primer classificat per la Final Four de la temporada, els Rookies de Barberà. Novament els barberencs van mostrar una gran solvència per guanyar els seus 2 partits, davant Búfals per 32-8 i davant Eagles per 32-12. Els campions de Copa volen el doblet i de moment no coneixen a ningú que els hi faci ombra. La gran sorpresa de la temporada, els almogàvers de Salou segueixen en la seva boníssima línia i de nou van vèncer els seus 2 partits. Contra Imperials van patir una miqueta més, guanyant per 24-14, però es van donar un homenatge davant el cué de la categoria, els Reds de Terrassa, els que van guanyar per 46-0. Els que venen trepitjant fort són els Pioners de l'Hospitalet, que també van guanyar els seus 2 partits i ja estan tercers a la taula. Es van imposar amb molta claretat els Falcons Senglars per 48-6 i amb més feina els Bocs d'Argentona per 15-6. Un altre equip que es postula pels play-offs són els Pagesos del Carmel, que van aconseguir la seva 4a i 5a victòria seguides. Es van desfer d'uns Falcons Senglars que semblen desunflar-se en aquesta part final de la temporada per un clar 35-0. A última hora del matí, també es van desfer dels Argentona Bocs jugant amb un jugador menys fins i tot. El resultat va ser de 22-6. Els Búfals, que no van poder amb el líder, mantenen intactes les seves opcions de ficar-se a la posttemporada gràcies a una treballada victòria davant Fènix. 24-21 va ser el resultat d'un partit molt intens. Els Fènix encara aguanten l'última posició per la wildcard gràcies al triomf davant dels Vilafranca Eagles, una posició a la que aspiren, encara que ho tenen molt difícil, els Dracs de Badalona, que van endur-se 2 victòries d'aquesta jornada, per 27-6 davant Imperials i per 34-0 davant els Cuers Reds. Només queden 2 partits per tots els equips i moltes coses estan per decidir-se. El que està clar, com hem anunciat, és que Rookies estarà a la Final Four passi el que passi. El Mogàvers estan segons i hauran de jugar en l'últim partit davant Pioners, els tercers de la classificació, un partit que decidirà el segon i el tercer lloc, quasi segur, ja que ambdós equips tenen rivals a priori senzills en els seus altres partits i no haurien de punxar. A partir d'aquí, s'obre el ventall per la lluita pel wildcard, que donarà l'última plaça a la Final Four. Pagesos es troba quart i estarà en aquesta lluita, podent-se permetre fins i tot una derrota contra els líders i contra Dracs. Búfals i Falcons Senglars també haurien d'estar-hi, però encara no ho tenen tot lligat, ja que els barcelonins hauran de jugar contra Fènix, que necessiten la victòria sí o sí per assegurar-se una plaça. Els gironins, per la seva banda, van de més a menys a la temporada i han de jugar contra Rookies i contra els ja mencionats Dracs, equip que encara pot somiar amb l'última plaça per a aquesta wildcard i el que només li val les 2 victòries i esperar els resultats. No hi ha dubte, doncs, que queden moltes coses per esclarir en aquesta última jornada que es disputarà el dissabte 29 d'abril i el dilluns 1 de maig. Els que es classifiquin entre la 4a i la 7a posició jugaran aquest wildcard per la gran Final Four el proper 13 de maig amb el quart classificat com a anfitrió. Acabem d'aquesta forma el programa d'avui. La setmana que ve us mostrarem tot el que va passar a les semifinals de la 29a Lliga Sènior, on Falcons Senglars i Bocs van aconseguir el bitllet per la gran final. Però com diem, això serà dimecres vinent. Ara de moment, a descansar i a gaudir de la família. Bona Pasqua i fins la setmana que ve.